Hola Little Big Genius! Avui parlarem sobre el sistema nerviós. Recordem que la funció de relació és la capacitat de percebre els canvis o estímuls que ocorren al nostre voltant. Alguns exemples són l'olor d'un perfum o el soroll d'un xiulet. Els estímuls que provenen de l'exterior són captats pels òrgans dels sentits, en els quals hi trobem milers de receptors sensorials. També poden provenir de l'interior del nostre cos, és a dir, poden ser estímuls interns, com la gana o la set. I qui dona resposta a aquests estímuls? Doncs ho fa el sistema nerviós, que és el conjunt d'òrgans que coordinen i controla les activitats del nostre cos, com si fos un gran director d'orquestra. Abans de tractar el seu funcionament, anem a veure quines parts té el sistema nerviós. Té dues parts principals, el sistema nerviós central i el sistema nerviós perifèric. El sistema nerviós central està format per l'encèfal, protegit pel crani, i es divideix en el cervell, que té forma de nou i consta de dos hemisferis. El cerebel, que és l'encarregat de gestionar el moviment del nostre cos, el tronc encefàlic, que és la part més antiga i profunda del cervell, i la medul·la espinal, protegida per la columna vertebral, que comunica l'encèfal amb la resta del cos. El sistema nerviós perifèric consta dels nervis, que són milers de fibres que connecten el sistema nerviós central amb els diferents òrgans i músculs del cos. Ara sí, el sistema nerviós funciona més o menys de la següent manera. Primer, el nostre cos detecta un estímul. Per exemple, notem que ens estem cremant a l'agafar una olla. Aquesta informació es transmet al cervell a través dels nervis. Li diu, que m'estic cremant la mà. Després, el sistema nerviós central processa aquesta informació i ordena una resposta. D'acord, mourem la mà i deixarem l'olla. I finalment l'ordre arriba fins als músculs, la mà en aquest cas, a través novament dels nervis. I així fem el moviment i deixem l'olla. Tot aquest procés ocorre de forma inconscient en mil·lèsimes de segon, perquè la prioritat del nostre cervell és la de sobreviure i evitar que ens fem mal. Per tant, podríem dir que el sistema nerviós perifèric és el conjunt de carreteres que porten la informació fins al sistema nerviós central, que serien les oficines on s'analitza i es respon a aquesta informació. A més, el sistema nerviós està format per neurones, que són les cèl·lules encarregades de transmetre totes les dades i que s'agrupen formant els nervis. Les neurones poden ser sensorials, quan envien la informació al sistema nerviós central perquè la pugui processar, o motores, quan envien la informació del sistema nerviós central als músculs i òrgans. Tot i que la majoria de neurones es troben al cervell, especialment al cerebel, les podem trobar arreu del sistema nerviós. Les neurones tenen tres parts: el cos cel·lular, on tenen el nucli, les dendrites, que són unes prolongacions curtes, com una mena de branques, que els hi surten del cos cel·lular, i l'axó, una prolongació més llarga que les altres, com si fos una cua. Les neurones funcionen de la següent manera. Una neurona capta la informació amb les seves dendrites i l'envia a través del seu axó a la neurona següent. Aquesta capta la informació novament amb les dendrites i es repeteix el procés. Aquesta connexió es diu sinapsi i es pot donar gràcies als petits impulsos elèctrics, anomenats impulsos nerviosos. Així doncs, tot el nostre sistema nerviós es troba connectat, gràcies als impulsos nerviosos, configurant una gran xarxa com si fos l'enllumenat d'una ciutat. En resum, el sistema nerviós és l'encarregat de processar la informació que ens arriba en forma d'estímul i donar una resposta coordinada. Es divideix en el sistema nerviós central, on trobem l'encèfal i la medul·la espinal, i en el sistema nerviós perifèric, que és format pels nervis. Mentre que el sistema nerviós perifèric transporta la informació, el sistema nerviós central la processa i en dona una resposta. I les cèl·lules del sistema nerviós són les neurones, que a través d'impulsos nerviosos transmeten la informació formant una gran xarxa interconnectada. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius! Espero que us hagi agradat. Fins aviat!